Bueno, l'activitat que fem de floració, doncs comencem aquí a la biblioteca, sortim des d'aquí a peu, anem fins al refugi de la Font Gran, allà els expliquem com van fer el refugi les dones de Benissanet i els soldats republicans, i des d'allà també veiem un audiovisual, i ja continuem la ruta a peu fins a l'agrobotiga de Benissanet i els camps amb flor. Bueno, doncs això ja fa uns quants anys, t'hi diria que potser ja en fa 12 o 13, que nosaltres aquí ja estem acostumats a veure-ho tot florit, no? A l'època de la floració, i ho veiem molt bonic, però potser no li donàvem la importància que realment té. Llavors, quan teníem una vista al refugi i era el temps de floració, els baixàvem fins al passeig del riu perquè pensàvem, doncs està molt bonic, i mira, i va començar així. Després tenim una taula de turisme al Consell Comarcal de la Ribera. Llavors, allà van començar a parlar tots els agents que ens dediquem a això, al turisme, i van dir, per què no fem floració? I mira, i així va començar. Bueno, de fet, l'audiovisual que vam fer pel refugi va ser perquè a l'Ajuntament no tenim cap documentació oficial de qui el va fer, com se va fer i què va passar. Llavors, el que vam fer va ser buscar les dones que van participar en la construcció del refugi i preguntar-los com ho van fer i tot el que pensaven elles. Realment, com que fins ara no n'havien parlat, clar, estem parlant de 85 anys atrás, doncs, clar, quan van començar a parlar no callaven, vull dir que tenien ganes de parlar i, a més, estàvem molt contentes que es fes visitable, no?, aquest espai que van construir elles durant la guerra. Més que convidar, dic que demà és l'últim dia que fem floració, perquè la flor dura 15 dies i depèn del temps, no?, de la climatologia. Llavors, demà és el nostre últim dia, sí que hi ha altres pobles a la Ribera que encara fan floració, però nosaltres ja a Benissanet acabem demà i ara que tornin, però a menjar préssecs, aubergens, com li diem nosaltres, i cireres, que estan boníssimes. Doncs bé, aquesta època és molt important perquè la nostra comarca, que és una comarca molt rural, es troba en la seva màxima esplendor, amb la floració dels nostres arbres fruiters, i també és l'excusa perfecta per venir-la a conèixer i fer un tastet del que és la Ribera. L'activitat que es farà avui aquí a Benissanet consisteix en fer la passejada pels camps florits, com en altres municipis que també es donaran aquest cap de setmana, però a més es combinarà amb una visita al refugi del poble i també amb un tast dels pastissets i vermut típic d'aquí. Aquesta campanya de la Ribera amb flor també és el tret de sortida a la campanya turística de la nostra comarca. Intentem desestacionalitzar la temporada turística i llavors també serveix per fer una mica de comunió del que és el paisatge, però també tota la part de monuments històrics, conèixer els monuments històrics de la comarca, conèixer el producte agroalimentari, conèixer la cultura en general d'una comarca que encara és bastant desconeguda.
Aprofito també per comentar-vos que si veniu a visitar la nostra comarca, sobretot els que veniu de manera lliure i no feu la visita guiada, que intenteu respectar al màxim els camps, que els nostres pagesos cuiden amb molta estima. Per tant, si no feu la visita guiada, no entreu dintre els camps, intenteu seguir senders, intenteu seguir els camins, disfruteu del paisatge, i us diria, si voleu fer un pas més i no només veure aquest paisatge tan esplèndid i voleu conèixer una miqueta més tot el que és el producte local, tot el que és el nostre patrimoni, us animo a fer les visites guiades, que descobrireu coses molt interessants.